Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Avui tenim moltes incògnites que anirem desvetlant a poc. Anem ja amb la nostra companya. Qui pagarà l'arreglo de la casa? La casa s'haurà de tirar a terra? Quan tardarà la propietària en tornar-se a casa? Anirem contestant a totes aquestes preguntes, però demà hi ha una xerrada col·loqui sobre el somni infantil al castell. I ara més informació de l'altra part. Connectem amb Ian, que ens donarà les últimes novetats. Quan vulguis, Ian. Donald Trump diu que la guerra està a punt d'acabar. Per altra part, porta 10.000 soldats més a Hormuz, 3 portaavions i submarinos nuclears. La Unió Europea està decidint ajudes directes a l'agricultura, al transport i teletreballar un dia a la setmana. Tot això degut a la guerra a l'Iran. I ara, els esports. Polèmica en el partit del Barça que ha caigut eliminat per l'Atlético de Madrid. Serà perquè no compra ja els erudits? I este cap de setmana tindrà lloc en València el l'Ironman 73. Els hotels estan ja al 80%. Demà dijous farà un dia molt paregut al d'avui, molt de sol i 23 graus. Bona nit! Aquesta nit en Alaquàs estarà de guàrdia a la farmàcia del carrer Sant Ramon número 3. Bona nit. Demà més. Bona nit. Avui per estrenar el programa tenim uns convidats molt especials. Que entren, per favor. Benvinguts a Alaquàs. ¿Qué tal el viaje? Muy bien, Rosa. Estamos encantados de estar en Alaquàs. Bueno, ¿y cómo os conocisteis? Pero abans de contestar-me anem a veure un vídeo.